Els podem posar, per tant, a tots en el mateix sac en aquest sentit, si no, o el Partit Popular o d'altres s'estan aportant la pitjor part ara mateix. Va, Pilar, Sònia... Jo crec que la gent està fins als nassos, en molts casos, de que només se'ls convidi a participar políticament a través del seu vot. I jo això ho he viscut en aquesta campanya electoral mateixa, les europees, en les quals he arribat a sentir per part de polítics dir indigneu-vos al carrer, sí, però l'important és anar a votar, no? Aleshores, la gent va votar, veu que no canvia, diguem, gaire la seva vida amb el seu vot, sobretot en aquests moments, i per tant han de buscar unes altres formes de participació política, que unes són més condemnables que les altres són totalment condemnables, però en el tema dels scratches, la gent és la manera que troba d'apropar-se als polítics i de fer visibles els seus problemes. A mi m'agradaria que els polítics... A mi m'agradaria, Tirso, és la tolerància que estem parlant abans. Això és reprovable. És reprovable. Perquè no donen una bona sèrie a la tele. La tolerància és reprovable i estàs tolerant un altre cop amb la teva... Els escratxes, escraçar un polític no és violència. És la manera com la gent... És intimidació. És intimidació. I llavors què vols que facin, Tirso? Què vols que facin? Què proposes a la gent que està perdent les seves cases? Votar i veure que la seva vida no canvia, però que la gent està desesperada. Violència o intimidació. Saps què és un desnonat? Saps què és perdre casa teva? Jo ho sé, Tirso. Ho està justificant. Ho està justificant i no és justificable de cap manera. Què fan? Proposa alternatives. Doncs hi ha un estat de dret, tens els sistemes per vés a votar, vota'ns de sempre i calla. Vota, vés a jutjar. No, calla, no perquè has de callar. Reclama el que tinguis que fer. Home, què has de fer si no? Què has de fer? Un moment, jo volia... Pilar i Tirso, el darrer, rebaixem. Alleugerim, baixem una miqueta la passió, els ànims. És normal que avui en dia segurament en un plató també s'acabi traslladant una mica el que passa en els carrers, entre altres coses, insisteixo, per la diversitat i la pluralitat d'opinions que hi ha ara mateix aquí.